no li cabien les de l'any passat. Són les de la primera comunió. Hem hagut de batallar. Pare, les sabates s'han calmat. Passa, passeu. Jo amb la teva edat no havia tingut mai de sabata. Ni tinc ara encara. Mira, vés a seure, sisplau. Ves. Gràcies. Tu, com et torni a fer mal alguna cosa, farà mal a la cua. Anirem examinant. Serà cridat per la mesa i a continuació traurà una bola de dins la barraca i desenvoluparà el tema indicat pel número de la bola. El tribunal escoltarà atentament les explicacions i posarà una nota a l'exposició feta per en Marcelí Voladeres, que pugi a l'escenari. Marcelí Voladeres. Senyors i senyores del tribunal, vaig explicar el que va ser. L'àrea del triangle. Doncs ja pot començar. Sí, l'àrea del triangle. Comenci ja, sisplau. Molt bé, Marcelí. Ja ho crec, ho has fet molt bé. Sembla un home espavilat. Li ha costat molt d'arrencar, però quan ha arrencat ho ha fet força bé. Sí, y al castellà també li costa, però ja se sabe. El que alguns no saben és que aquesta és una escola catalana des de sempre i des del principi la llengua vehicular ha estat el català en la majoria de les assignatures, tal com ha de ser. Alguns sembla que no se n'han enterat.